Le he dicho que llegaba el primero. Hombre, bien, bien. Tú calla, no digas nada. Toni Blanco, t'estic gravant. Ai, hola. Hola. Què tal? Acabes d'arribar ara de la regata d'aquest segon dia. I com ha anat, això? La segona regata, i he acabat la segona regata amb una petita tècnica que he tingut. La tècnica ha sigut no presentar-me a la primera. O sigui, hi havia dues proves i la primera no l'has fet i la segona sí. No, perquè ahir, precisament, quan vaig arribar a la primera prova, em vaig trobar a tots els del davant, els cracs, esperant per sortir, i va ser un slalom que no l'havia fet ni amb esquí en ma vida. Per tant, vaig decidir fer avui la segona tranquil·lament. Ah, molt bé, llavors durant la primera tu suposo que has esmorzat tranquil·lament o què has fet? Molt bé, ens han donat unes sardines amb un entrepà, amb un pa boníssim, una mica de vi, una mica, i després bueno, hem anat a preparar el patí i sortit tranquil·lament fins on he vist que estava el barco del comitè. Això ho he après. Et veig amb una patxorra important, no? Per això, per ser un campionat d'Europa? És una patxorra important perquè sóc molt novato i la veritat és que aquí al campionat d'Europa estic aprenent moltíssim, en tots els aspectes, la tècnica, tàctica, abans, fora, pre... Clar que sí, t'envoltes de patinaires que ja són molt experts i que venen a cada regata, a cada campionat. És veritat. La veritat és que ara, sense conya, hi he après bastanta tècnica aquí, sincerament, a part que m'ho estic passant de conya, la veritat. Això és l'important. Quina posició has fet avui, Toni? Avui, a falta de que facin el còmput del rànquing, crec que hi he arribat a l'últim, però li he preguntat... Ostres, és un mèrit també, perquè hi ha molts patinaires. Bueno, hi he arribat, La veritat és que per mi és un mèrit molt gran. Clar que sí. Li he preguntat al del comitè, perquè encara no interpreto bé les banderes, perdó, i li he preguntat, hi ha arribat a temps? I m'ha dit, sí, m'ha aplaudit i tot, i jo estic plenament satisfet. Doncs et desitjo molta sort, no sé si vols afegir alguna cosa més. Gràcies, Mireia. No, que feu un treball, una labor, estic coneixent aquí ara, de veritat, ja veieu a la meva cara de satisfacció, he conegut el Gerard Depardieu, o algo així, bueno, amb un noi de la Rossell, he conegut a molta gent, que no me'n recordo els noms, m'agradaria que hi hagués un llistat amb les seves fotografies per tornar-hi, m'ho estic passant impressionant, l'organització perfecta, la DipTap. Mireia, tu ja saps que t'ho he dit 1000 vegades, les entrevistes, les fotos, no sé. No em diguis tantes flors. Bueno, és igual, us ho mereixeu, ja està. Me n'alegro molt que estiguis a gust aquí, per ser el teu primer campionat d'Europa. Moltíssimes gràcies a tots. A tu. Adéu.